Roja, a la memòria de Neus Català, 13 d'abril de 2019. Roja, en les marees dels meus dies de lluna. Roja, altiva la mirada davant del món. Roja, companya lúcida, amb el desig deslligat i el crit de plaer compartit. Roja, engendrant mons, donant vida, esquinçant del temple els vells secrets. Roja, no vull la puresa del buit blanc, ni els altars, ni els precs de vestals. Roja, recorda que sóc la teva primera terra, la teva primera carícia, la teva primera casa.